Aquesta actuació en el Pont Nou de l'Avinguda d'Alacant és una actuació fonamental. Ja havíem, a principi de la legislatura, vam inaugurar una fase d'aquest accés peatonal a l'hospital i amb aquesta actuació incorporem un altre itinerari segur, sobretot segur de cara a aquest accés dins d'aquesta ciutat compacta que estem construint, d'aquest accés segur a l'hospital i al polígon industrial de Sant Joiop que està desenvolupant-se al seu voltant. Aquesta actuació permet trencar amb aquesta barrera psicològica que és el riu per a integrar-lo en la trama urbana. Ja ho vam fer amb aquesta actuació en el Parc Ausiàs Marc, que va contribuir a disminuir aquesta percepció de barrera que es tenia sobre el riu, i en aquesta actuació sobre el Pont Nou incidim en aquesta acció. És important continuar recuperant aquests espais urbans, ara més que mai, com ha dit la senyora alcaldessa, perquè estem en un moment de pandèmia, en un moment en què estem adonant-nos d'aquesta importància de l'espai públic com a factor d'interacció, com a factor de benestar. I l'Ajuntament de Gandia i el govern del Serpis té aquesta obligació de procurar per aquest benestar, per aquesta salut, aquesta ciutat saludable en la qual aquests espais segurs, aquests espais inclusius són fonamentals. Els que passem de tant en tant per aquest pont veiem com que ara és un risc i, per tant, només per això ja se ho val. Personalment, jo des de menut, que he viscut a aquesta part del riu, diríem, sempre hem anomenat al veïnat quan veníem viu dalt del pont. A partir d'aquesta construcció, ningú viurà dalt del pont, sinó que tots viurem en aquesta trama urbana de la ciutat, una ciutat compacta, una ciutat que cada volta donarà més ganes passejar per ella, anar a peu, en una interacció i en una recuperació d'aquests espais urbans que són necessaris cada volta més, com hem comprovat malauradament arran d'aquesta pandèmia que ens obliga a estar i a disfrutar més encara d'aquests espais. Tot això forma part d'aquestes accions per a construir una ciutat més amable, per a aconseguir una mobilitat sostenible on anar a peu siga la prioritat i on l'urbanisme i totes les actuacions urbanístiques vagin destinades a fer aquesta Gandia amb més participació de tots.